per tal d'analitzar-los, no només en clau nacional, sinó també en clau valenciana, contengui, així, sí, en set al dia, amb la presència del sociòleg i consultor polític Joan González. Joan, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, molt bona nit. Primera pregunta, ho plantejava Joan Valdoví. És ¿Es governable Espanya? Se podrà arribar a fer un pacte de govern? Ho ha sigut sempre, hauria de ser-ho sempre, i crec que haurien d'arribar a un pacte. Clar, efectivament, comprenc que Valdoví en el que no comprenia i continua sent comprendre és la situació que ens portava unes noves eleccions amb el risc que això suposava per al Partit Socialista i totes les forces polítiques que podien sumar-se a un pacte de govern. Efectivament, els números donen i continua sent incomprensible doncs, que no s'accelere i que arriben a un acord aquelles forces que poden pactar. Eh, ho comentàvem quan va eixir aquesta enquesta del CIS, quan se van posar damunt la taula, van mm. fer una connexió amb, amb, vostè, el senyor González, mm. parlant de per què se convocaven noves eleccions i parlàvem de que l'estratègia del Partit Socialista indicava que li seria beneficiós, però no li ha eixit la jugada com volia, no? Què ha passat? O se poden posar culpables a aquesta situació? Efectivament, quan el Partit Socialista promou aquestes eleccions, per a mi hi ha com que un pacte nacional implícit del bipartidisme entre Partit Socialista i Partit popular de creure que unes noves eleccions anaven a reforçar amb dos partits d'una manera seriosa. Aleshores n'hi ha eixa ixa aposta per unes eleccions. El que no es té en compte sobretot per part de l'estratègia de Pedro Sánchez és la disrupció del temps que vivim i que efectivament tu pots plantejar avui una estratègia i no ser vàlida en tres setmanes. No? Perquè de fet, m'agrada dir una frase sempre, de que no es tracta d'una bona estratègia, sinó de liderar el canvi. Hem arribat a una situació en la que constantment té que ha haver una, una adaptació al canvi constant, una campanya permanent en canvi constant. Això implicaria en aquesta mateixa resposta fins i tot el que has de vingut per a Rejón, en el sentit de que doncs, també quan va eixir a Rejón doncs, era en un moment que hi havia una oportunitat doncs que va acabar aquesta oportunitat. Va acabar aquesta oportunitat per al cas de de Rejón i quins factors podrien eh, dir? L'exhumació de Franco eh el Saldañuixa en Catalunya han sigut mm, beneficiosos, no, tot el contrari, eh, contraproduents per a per al Partit Socialista, per, per banda, a la context... caiguda? Sí. Per... Bueno, caiguda no tant, són només tres diputats. Sí, sí. No, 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 efectivament. No, no, de, de fet jo diria que el Partit Socialista té un vot fidel increïble. Uh -huh. Increïble, perquè vaja eh, l'assumpte era molt arriscat i malgrat perdre en dos eh, continua a continua, els resultats són extraordinaris donades les circumstàncies eh, el que passa que sí, efectivament per a més país igual que per a Partit canvien moltes coses el salt de l'ull al voltant no, de, de l'independentisme l'exhumació de Franco, que no tant, però vaja, també està ahí de fons, uh -huh. efectivament això nutreix el vot d'extrema dreta, per suposat, i també hem de dir-ho, una bona campanya electoral de Unides Podem ha fet una bona campanya i això s'ha traduït en una consolidació del votant de Unides Podem i, en definitiva, ha aguantat un mal pronòstic que tenia, que era una altra de les qüestions per les quals Pedro Sánchez vale. convocava les eleccions, d'alguna manera per superar més encara Unides Podem. Sens dubte, els protagonistes d'esta de, de jornada electoral de la passada, Vox, que irrompissin més de 50 diputats, 52. Doncs per a mi, el protagonista és Rivera, que em, per, que em perd 47. Clar, bé, ha pujat Vox, eh, però vaig pujar perquè està en la debacle de Ciudadanos, uh -huh. que, que per a mi, clar, un partit... La lectura que... la deuríem fer així, no? Jo per a mi sí, de fet, avui la notícia, a pesar de, de Vox, avui la notícia és la dimissió no, d'Albert Rivera, com no? Com no anava a dimitir? Val, perquè podrien perdre en 10, podrien perdre en 15, però clar, és que n'han perdut 47. És tal la barbaritat de la caiguda que no quedava altra eixida. I per a mi és la notícia, perquè, perquè l'augment de Vox és un augment col·lateral, és un augment, efectivament, de, de la mala decisió del Partit de Ciutadanos, unes males decisions mm -hmm. consecutives que han portat a que no tinguera un espai, un territori, una identitat clara perquè una part important de l'electorat continuara eh, confiant ni aquesta força política. A la fi, eh, jo sempre he dit que el centre està bé, n'hi ha que aspirar al centre polític, està molt bé, però és com la veleta i l'ou. Si deixes l'ou, ha de caure cap a una banda o cap a l'altra. És molt complicat. Jo M agradar crec que, a tots. Sí, agradar a tot el món és molt complicat. No obstant, a més a més de que Ciudadanos en la seva darrera assemblea és, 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 ell mateix se pronuncia com un partit de centre i liberal. El que passa és que no ha aguantat ni ell mateixa i se posicionament i en, la, en el darrer any ha estat jugant més a, un, a uns assumptes identitaris per d'alguna manera traslladar un assumpte de Catalunya a la resta d'Espanya Y per, manauradamente, pero a Ciudadanos, el que ha pasado es que ve un page más grande que es mincha el chicotet. O sea, si está en Chuant a ser español, si está en Chuant uh -huh. en la bandera de España, no pasa res, arriba a box y se te mincha, porque efectivamente es mes. De Fete, bueno, a comparegut este matí Albert Rivera, per tal de donar y ses explicaciones, per tal de presentar la cegua de y estos son les segues paraules que ahora analizaré. Hoy, Dimito, precisamente para que este proyecto pueda volver a elegir y tomar las riendas del futuro del centro político liberal en España. Creo que es momento de ceder el testigo no solo en la presidencia de quien elija a los militantes, sino también dejar paso a otro diputado que esté al 120 como yo he estado estos cuatro años, que le apasione entrar por la puerta del Congreso. Parla de cedir el seu testimoni, dice Ciutadans, ja podem estar parlant de que Inés Arrimadas pot ser la, la nova lideresa del partit. No sé si és aventurat. Sí, bueno, i vaig a si és bon ni per a ella, no? A fi és una decisió molt difícil, és molt traumàtica i ara mateixa jo recomanaria serenitat directament per, per examinar perquè n'hi ha una qüestió molt dura que és la travessia del desert, ara n'hi ha una forta travessia del desert, este partit ha de reconfigurar-se, ha de decidir quin espai ideològic es queda i no modifica eh, jo considero que n'hi ha espai i té raó en les paraules que ha dit, considero que Espanya pot necessitar i vindria bé un centre dreta liberal que no n'hi ha consolidar, sin mesa ambición porque ha intentado, Totorres, a es intentar eh, superar al Partido Popular era una fita que no estaba a la altura del que podía conseguir. Pero sí que podría, eh, yo creo que es el que está Trebayán Podemos, yo creo que Podemos no aspira a saltar los cielos, yo creo que Podemos pot aspirar a quedarse una fuerza importante a la escarra del PSOE eh, de alguna manera eh, éticamente eh, sostenible eh, mm. y pod quedarse en el botán que te hará de una manera solidificada e importante, y yo creo que ni a espai en Espanya per a un partit liberal eh, que tinguera doncs, 20-30 diputats i que seria una, una, una formació seriosa dins del panorama polític. N'hi ha espai, però el que passa és que, clar, per a aconseguir aquests espais n'hi ha un treball darrere que no s'ha fet bé, un treball d'un territori de comunicació, unes grans paraules que conformen aquest territori de comunicació, unes accions que siguen realment que congruents amb aquest territori de comunicació. Per tant, molt de treball que han de començar a fer aquest treball. Eh, tindrà implicacions aquesta eh, caiguda de Rivera o d'aquesta eh, tornar a, saber per on van, no sé si, si podríem eh, comentar-ho així, na, en la comunitat valenciana? Per exemple, Toni Cantó ha fet un missatge bueno, parlant de, de que ha fet tota una lliçó de responsabilitat política i honestetat. Aquesta eh, dimissió afectarà alguna cosa? Com està el partit a nivell nacional, el partit Ciutadans, així a la comunitat valenciana? Amb tota la seguretat. I això que Toni Cantó eh, ha fet un gran treball eh, en el que respecta a la comunicació de Ciutadans, perquè Toni Cantó jo crec que era, era, tenia clar l'amenaça que suposava Vox i jo crec que van durir el seu llenguatge d'una manera molt clara per d'alguna manera eh, que s'identifiquen en ells uns certs valors i que el votant de Vox s'aguantarà en les passades eleccions en, en, en Toni Cantó. El que passa és que la marca és molt gran. Aleshores, evidentment s'ha votat en clau nacional, però això fa mal a nivell autonòmic, com fa bé Pedro Sánchez per a Ximo Puig i el PSOE. Al final, és una retroalimentació. al final estem en un sistema que efectivament influeixi molt. Les marques influeixen. Aleshores, és molt complicat. Anem ara a analitzar, tenim com ha quedat i sa distribució del 30, dels 32 diputats eh, de la comunitat valenciana. Eh, el PSPB no perd, bueno, el PSOE en aquest cas, perquè se vota a les eleccions nacionals, però sí que ha hagut i se trasbàs. Ciutadans ha perdut quatre, que és justet el que ha guanyat Vox. Sí, clar. <laughs> sí. A <laughs> i, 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 sí, tot en sa box és directament un dels parlaments. Després està Partit Popular i, Unides Podem, o no. que baixa uno. Malgrat tot, bueno, jo crec que són uns, uns resultats, sincerament t ho dic, que no tenen que posar massa nerviosos al botànic. Estem parlant d'una qüestió que era molt complicada, unes segones eleccions convocades per el PSOE, fins i tot insistís que el PSOE ha tret uns bons resultats, és que són unes eleccions molt arriscades, que la ciutadania podia haver interpretat d'una manera de dir, home, a, a veure què passa si no s'aclariu, en recordem-se del tamallazo, en recordem-se quan la gent ha fallat en la política que es castiga, no? D'alguna uh -huh. manera sí que em sorprèn una miqueta la fidelització del vot socialista, perquè ja n'hi ha, ha un substrat que continua continua sent molt fidel a aquestes eleccions. Així, en la comunitat valenciana, crec que directament també els resultats obtinguts per el botànic en aquestes, a més a més de que són unes eleccions que res resaboreten en la comunitat mm -hmm. valenciana, en el sentit de que no crec que puguin transcorrer els resultats, crec que no són motiu perquè es posa nerviós ara mateix el botànic. Eh, sí que ho han valorat, des d'una part i des d'una altra. Anem a veure, en primer lloc, el tuit que ha llançat des del PSPB, que han parlat de que, bueno, aquestes eleccions han agraït la confiança i han dit de, de que eh, els valencians, els socialistes valencians, som un dique de contenció del fanatisme i l'ultradreta. Li ha respost el Partit Popular, no directament, però bueno, ha valorat també Isabel Bonitz, i ha dit que això és el que posa damunt la taula que són de veritat una alternativa per al botànic. No? Que tinguem, bueno, no, sé, no ho ha dit aquestes paraules, però sí que aquestes eleccions són un seriós avís per al botànic. És el que ha dit i no ha tardat en arribar la resposta de nou de part del Partit Socialista. Directament ha dit que Isabel Bonit, sí, Isabel Bonit i el Partit Popular de la Comunitat Valenciana volen ser l'alternativa a més dos amics de l'altra dreta que ho expressen sense eh, pues, tindre cap, cap mena de complejo. És la, que... la guerra, no? Que que sí, se traduís de, de de la nacional a portarro així sí, a, a terra nostra. Sí. Eh, bé, no, i Terra o Isabel Bonich efectivament són l'alternativa, és es que insistís, claro, és que fa uns mesos eh, Ciutadanos quasi passa al Partit Popular. Mm -hmm. Aleshores, clar, efectivament, el, el, Partit Popular ahir va respirar. No? D'alguna manera, el Partit Popular fa, en abril tenia una situació molt complicada. Era una, era una força política que venia en molts problemes, que sí, evidentment, per a altres forces polítiques també hi ha hagut problemes de corrupció, però el Partit Popular es tenia molt i molt greus, tant en la comunitat valenciana com en Madrid, i això també va influir, evidentment, en els resultats electorals. Després, pues, efectivament, els resultats eren molt preocupants, n'hi havia quasi el sorpasso de, de, de Ciutadanos. Aleshores, d'alguna manera, eh, ha fet un primer pas, s'ha consolidat, crec que ha fet un xir magistral casado cap a un centre moderat en diferència abismal a la campanya anterior, a això ha consolidat un vot de centre dreta, eh, ha erosionat a Ciutadanos, mm -hmm. i se centre dreta, que se n'ha anat cap a... Cap a cap a Casado i, i, i sobretot, d'alguna manera, és un primer pas, que crec que el segon, eh, el segon considera, i això efectivament sí que és el cobrar una miqueta massa, però jo crec que després eh, va vindre un retorn de bo de Vox. Jo crec que Vox també hauria d'aspirar a tindre, com parlava de Podem o com parlava de liberalisme, doncs, ixa vintena, trentena de diputats que pot aconseguir d'una extrema dreta que per Europa, malauradament, està en altres països també, i de que doncs, amb un populisme i efectivament uns missatges molt senzills per a un segment poblacional que està molt fotut, doncs li arriben d'una manera molt clara i, i van a votar a qui millor li digui coses que és una extrema dreta que no té cap mirament de dir certes coses. Eh, parlaven, eh, fa poquet va estar així Isabel Bonitz i va parlar de que ella estava confiada abans de conèixer totes les dades, no? abans de, de fer les eleccions, estava eh, confiada en que aquestes consolidarien el bipartidisme. Cap a on anem? Cap a tornar al bipartidisme o ja no hi ha pas enrere? Veure, eh, fa uns anys, eh, a partir del moviment 15M, i quan naix Podemos, quan naix Iritza, o sigui, quan naix Ciudadanos, n'hi havia una greu amenaça al bipartidisme. Jo crec que ara el bipartidisme respira prou tranquil, mm -hmm. directament. Eh, el que passa és que el bipartidisme ha de ha d'aprendre a liderar aquest temps, ha d'aprendre uh, de a nou... A que no es juga igual. Ah, clar, ha d'aprendre a jugar a la baralla d'altres maneres. Eh, jo crec que ha d'aprendre noves tècniques de xoc directament i no està utilitzant-les, efectivament eh, el Partit Popular li costa més però crec que haurà d'aprendre, haurà d'aprendre a parlar en el PNB, haurà d'aprendre a parlar eh, evidentment és molt complicat amb forces nacionalistes o independentistes no, nacionalistes en Catalunya perquè el contrast evidentment és horrorós perquè passa això, però vaja, s'haurà de, de recuperar certa normalitat institucional i hauran de treballar per eixir d'eixe de, de eixi forat que porta, evidentment, porta Vox, però és que també porta més independentisme, s'està polaritzant i a la fi, si, si, si intenten que s'estiga arreglant una situació en l'estat espanyol, crec que estan fent tot genial perquè no s'arregle, no? I tenen oportunitats, les el Partit Popular i les el Partit Socialista, de liderar els dos blocs ideològics, de dreta i d'esquerra, i d'alguna manera capitalitzar i ixe lideratge que no estan fent-ho fer, i, i, no, no tornar a... Ho ha fet Felipe González, ho ha fet Aznar, deixar de fer-ho Rajoy, que per això ha anat a terra, perquè estava sol completament, i hauran d'aprendre a, a negociar, eh, a no contar ho tot en les xarxes socials, a amagar alguna cosa, evidentment que puguen amagar, eh, temporalitzar eh, les concessions, i, no sé, xuar, pues, com s'ha xua sempre, negociar, eh, és una paraula que crec que en els anys 80, en els 90, era natural, i ara, avui en dia, sembla que si hi ha una cosa que no es pot fer, doncs haurem de tornar a negociar. És, és clau per a la democràcia Digue, i per a la política. Clar, efectivament. Un últim punt, li volia preguntar per més compromís, en aquest cas. Per compromís, ha eh, tornat a tindre els mateixos resultats que les eleccions del 28 d'abril. Per tant, ara la pregunta o la reflexió és, va fer bé compromís en, en unir-se a més països? Doncs seria fàcil que diguera que no, però seria molt senzill que diguera que no, però sóc dels que pensa que les qüestions canvien molt, canvien molt de pressa, que el context és molt disruptiu i que Compromís va apostar eh, per eixir d'una dinàmica eh, que estava molt congelada i que va apostar per una eixida que li, li podria haver proporcionat eh, més rèdit. El que passa és que, com hem conversat abans, eh, avui en dia el context és molt inestable, molt inestable, i els condicionants que han entrat en campanya han sigut horrorosos per a la marca de més país. ja no per eh, assumptes tan, tan mediàtics com l'exhumació o com... Ixa, molt poca influència, però sí el procés que ha capitalitzat la uh -huh. campanya electoral. Per tant, el discurs de, de cordura de, i de seny de més país eh, se n'anà eh, sinó també perquè Podem, Unides Podem, ha demostrat una vegada més la seva capacitat de resiliència per, per reflotar una campanya electoral, per fer uns bons continguts i per trobar sobretot el seu espai, un espai ideològic que, que ha reafirmat i que ha identificat una part d'una esquerra que ha tornat a donar-li la seva confiança.